Doncs vinga, va, 9 i 40 minuts del matí en directe. En aquest matinal Premià Mèdia avui volem parlar amb la regidora de Persones i Gestió del Talent, perquè Premià de Mar vivia un procés selectiu històric de 6 agents de policia local, 428 aspirants, i arribem a l'última fase. Volem saber com ha anat, quin balanç en fan, i a més, havia de servir com a prova també per contractar 7 auxiliars administratius noves o nous per l'Ajuntament Premianenc. Així que saludem ràpidament la regidora i que ens ho expliqui. Molt bon dia, regidora. Molt bon dia, Marc, què tal? Gràcies per venir a aquest matinal al Premià Mèdia a explicar-nos-ho en aquest procés històric que ha arribat ara sí, ja crec, al final, no? Sí, ja tenim dates. De fet, han estat 3 processos gairebé simultanis dins de lo que és la nostra policia local. Feia temps que no es feia un procés així, a més 3 a la vegada, i ja els tenim enllestits tots 3. O sigui que estem molt, molt contents, i molt contents del resultat també. El balanç és bo. El balanç és bo. I com dius tu, ens ha servit de prova pilot per a les d'auxiliars, que també seran importants segurament. És que ha sigut feixuc, eh? Ha necessitat de molta coordinació i sobretot també d'intentar donar resposta a tots aquests aspirants que volien formar-ne part. Sí, és molt... Bueno, és complicat des de l'inici, no?, tots aquests processos, perquè des de que comences a fer les sol·licituds de participar, no?, tantíssima gent, el filtratge, després l'oposició en si, no?, que vam haver d'agafar prestat, que ens va deixar el director de l'institut molt amablement les seves instal·lacions, perquè és difícil trobar un lloc per posar tantes persones. I la veritat és que sort que tenim professionals molt grans a la casa, al nostre departament, el de Persones i Gestió del Talent, i d'arreu, perquè hem demanat ajut a la resta de treballadors i treballadores de l'Ajuntament, que es van venir a col·laborar amb nosaltres, i bueno, doncs va ser tot un èxit, i no va haver-hi cap incident, cap problema, i fins al dia d'avui doncs molt, molt bé, molt correcte tot. Què ha de passar a partir d'ara? Perquè quan arribàvem a la fase final, no, em sembla recordar que teníem dubtes de si passarien per aquesta escola de policia, si no, no? Si aprofitarien també perquè fessin carrer primer i convalidar les pràctiques. Alguna cosa així teníem. Bueno, això ja ho tenim, decidit. A veure, la sort que tenim d'aquest procés amb tanta participació, que va ser una de les raons que hem comentat perquè vam decidir no participar a les borses del Consell Comarcal, és perquè sabríem que tindríem borsa pròpia. De fet, hem constituït una borsa pròpia, hem fet les proves als 30 primers aspirants per constituir una borsa inicial de 30 persones, i llavors el que s'ha decidit des de l'equip de govern és enviar tots 6 aspirants, de fet un d'ells ja era interí de la nostra policia local, enviar tots 6 a l'escola de policies, i agafarem interins per, mentre aquests 8 mesos que estan a l'escola, pues, substituir aquests agents. Agafarem dos interins, que són els que teníem ara, fent les dues places d'interins. Llavors, d'aquí 8 mesos tindrem aquests 6 agents ja incorporats a la nostra plantilla, fent pràctiques. Per tant, finalment no hi ha experiments i ja hauran de passar primer per l'escola, esperar 8 mesos. Al col·le. Sí. Esperar 8 mesos i tenir aquests nous agents disponibles. 6 agents i queden 30 en aquesta borsa. Sí, per cobrir pues, això que ens trobàvem ara, que no teníem possibilitat, si hi havia jubilacions o si hi havia baixes mèdiques de llarga durada o algú que marxava en comissió de serveis en un altre municipi, no hi havia possibilitat de cobrir-los, però ni aquí ni a nivell de bueno, diria Maresme i Catalunya. És molt complicat. Llavors, amb aquesta borsa ja podrem deixar de patir en aquest sentit, no? Uh-huh. I, bueno, el dia 1 ja tindrem les llistes definitives de tots els aspirants, i el 3, en principi, el dia 3 de gener, ja els tindrem a l'acadèmia. I les 30 persones, és a dir, hi ha gent que ha quedat fora d'aquesta llista, o les 30...? Bueno, vam decidir fer només aquestes 30 el que serien les darreres proves, no? Vull dir, aquests 30 han aprovat tota la part teòrica, i al moment donat, quan exaurim aquesta borsa inicial de 30, que ja han fet la prova mèdica, els psicotècnics, si necessitem més persones, doncs continuarem amb els següents 30, amb els següents 20, amb els que necessitem, sí. Uh-huh. Sí, sí. I perdona la ignorància, perdoni la ignorància, regidora, però aquests 30 de la llista, evidentment, no van a l'acadèmia. No. No. Llavors, com funcionaria en cas de necessitar-los? Haurien de passar també pel procés acadèmic? No, pensa que... O pots fer-los servir d'interí? Clar, nosaltres hem tret 6 places, vale? Llavors els únics funcionaris de carrera que tindrem de la policia local seran els 6 primers, vale? Si no, és que a vegades passa que algú pot suspendre l'acadèmia, això pot passar, que algú suspengui l'acadèmia, pot passar que algú suspengui pràctiques,
pot passar que algú marxi a una altra policia, perquè ens trobem persones que s'han presentat a la nostra oposició, que s'havien presentat també a Guàrdia Urbana, a molts processos, sí, a Mossos, i havien aprovat tot, que són grans, són cracs de les oposicions i gent molt, molt ben preparada. Llavors nosaltres tenim aquestes 6 places, vull dir, els que no estan dins d'aquests 6 gruix seran interins per ser funcionaris de carrera, o pot ser això, que algú no agafi la plaça i pujaria al següent, o si no, s'hauran d'esperar una propera convocatòria per ser funcionaris de carrera. La llista dura 2 anys? Les llistes, en principi, duren 2 anys, sempre. L'únic que, si no tens procés, perquè en teoria doncs vas fent processos, però en el cas de que no hi hagi processos durant aquests 2 anys, es poden prorrogar. Vull dir, normalment el que es fa tothom és prorrogar les borses. Sí, d'aquí 2 anys no farem un altre procés històric amb 600 policies. Bueno, si poguéssim posar 6 policies més o 4, doncs seria fantàstic, no? Si tinguéssim recursos per ampliar la plantilla, pues, ojalà, no? Però, o sigui, perquè en el moment que hi hagi només un altre procés, ni que sigui per cobrir una plaça vacant, es crea una nova borsa i la que ja deixa d'estar vigent. Però és això, ojalà tinguéssim recursos per treure més places, cobrir-les i fer més processos. No està sent malament de moment, era un repte històric i s'ha superat amb nota. No, estem contents i bueno, crec que ho notarem tots, no? Tant prefectura de policia, tindrà més persones per gestionar i al final el poble, que són els que són pels que treballem i pels que treballa la policia local. Uh-huh. I dèiem també que havia de servir com a prova, no?, aquest procés històric, per contractar 7 auxiliars administratius per l'Ajuntament en el futur. Sí, és el següent procés que tenim així, macroprocés en marxa, que també el tirarem ja de seguida, quan acabem aquests 3 de la policia. Bueno, com algun, ara t'explicaré com estan també les dates, ja els tenim enllestits. A part, bueno, tenim processos d'estabilització, hi ha molt procés pel mig abans d'això també, no? Promocions internes, però sí que com a macroprocés lliure, per dir-ho així, tenim el d'auxiliar administratiu, que també segurament la previsió és que presenti moltíssima gent, potser igual o més que la policia local, perquè és el mateix, són places que pots entrar amb qualsevol, bueno, no amb qualsevol, vull dir que pot entrar, no és com una plaça d'U, psicòleg, que només poden accedir psicòlegs, sí, sí, passa d'auxiliars administratius, ja. Qualsevol que tingui la ESO? Sí, la ESO o l'antiga EGB, pot participar. Llavors està oberta a moltes persones que volen ser funcionaris, també és una manera d'entrar, no? Encara que aspiris després a ser tècnic, és una manera d'entrar a l'administració pública. I molta gent que es belluga per molts ajuntaments, no? Llavors també el nivell acostuma a ser bastant, bastant alt. Uh-huh. És un procés feixuc, sí. Tant si ets aspirant com si ets l'administració, que l'ha de preparar, no? Correcte. Menys feixuc que policia, perquè policia, clar, té proves físiques, té proves mèdiques. Aquí ens traiem aquesta part de més complicada logísticament, no? Perquè, clar, les proves, sobretot físiques, doncs has d'habilitar el pavelló esportiu, has de portar persones tècnics que coneixedors, i això ens ho traiem al d'auxiliar administratius. Però no deixa ser un procés també llarg i on segurament el volum de participants serà equiparable al de policia local. Uh-huh. I ara treballant en aquestes places d'estabilització, uh-huh, que deies, no? Tenim molts més processos abans que arribi aquest. No sé per quan calculeu que puguin ser aquests auxiliars administratius. Hi ha data, més o menys? Bueno, han de ser aquest any, el 2023. Vull dir, estàvem pendents d'acabar aquest per començar a iniciar el d'auxiliars administratius. Ara tenim també avui, precisament, en Junta de Govern Local, s'aprovaran les bases generals d'estabilització, que teníem data de caducitat. Bueno, tots aquests processos anem amb data de caducitat. Hi ha auxiliars també, clar, rellotge. Tot tenim, sí, tot tenim, perquè bueno, amb la nova llei que es va treure bueno, la nova llei, el que es va treure es va aprovar recentment per acabar amb la temporalitat de la funció pública, doncs tot té com dates, no? Vull dir, no pots estar més de 3 anys cobrint una vacant, no pots. Les places d'estabilització teníem data per publicar les bases fins ara a finals d'any, han d'estar enllestits abans del 2024, vull dir que anem tots una mica sobre a marxes forçades, i ara ja tenim aquest primer pas de les bases d'estabilització que passen avui per Junta de Govern, i a partir d'aquí pues, començar a treballar. Són molts processos diferents, hi haurà moltes bases específiques, perquè clar, cada lloc de treball té la seva particularitat. Però bueno, jo crec que d'aquí al 2024 tindrem una plantilla molt estabilitzada i amb molt, molt poc marge de precarietat laboral, malgrat
pues, lo típic, no? Que hem de crear, pues, un programa perquè ens ve alguna cosa sobrevinguda, com ens va venir, per exemple, la Covid, que esperem que no sigui aquest el tema, o acumulacions de tasques perquè tens una punta de feina, no? I no que siguin recurrentment places cobertes per persones temporals, no? Mm-hmm. Que això a la fi és precarietat laboral, malgrat sigui l'administració pública, també hi ha precarietat laboral a la funció pública. Sí, sí. D'una banda, apressava, perquè evidentment el 2024 ha d'estar tot enllestit, però de l'altra, evidentment, també es milloren aquestes condicions dels treballadors, que és la part positiva, no? Clar. Sí, sí, sobretot això, perquè és el que et dic. La gent es pensa molt la precarietat laboral, que precarietat és lleig dir-ho, no? Però bueno, quan estàs treballant en una empresa i tens un contracte temporal, però clar, a la pública la gent es pensa que quan ets aquí et veuen aquí treballant ja és per tota la vida, no? I no, potser tens un contracte de 9 mesos. Sí, sí. I ves un interinatge. A una hipoteca amb un contracte, amb un interinatge, un nomenament, mai, contracte amb un nomenament de 6 mesos i no te'l donaran, evidentment. Clar. I llavors és regularitzar i donar estabilitat al personal de la casa, que és molt important. Molt bé. Doncs hem volgut fer balanç amb la Mariluz Cálovas, regidora de Persones i Gestió de Talent, que ja veieu que se li gira molta feina, ella i el departament, però sí. De moment, amb bona nota, passant aquests processos, també superant aquest històric per la policia local, que deixarà 6 agents i una borsa de 30 de cara a les properes circumstàncies que puguin venir els propers mesos. Sí. Regidora, moltíssimes gràcies. Gràcies, Marc.